Avui us explicarem com coure les mongetes seques. La nit abans les fiquem en remull, amb una cassola grossa i plena d'aigua. El dia següent escorrem l'aigua. Ara, amb la mateixa cassola que hem fet servir per tindre-les en remull, ficarem un cap d'all sencer, sense pelar. Tornem a ficar les mongetes i una punta de sal. I omplim la cassola d'aigua. Ara les ficarem a coure, a un foc suau. Quan arrenqui el bull, veurem que fan com una espuma. Amb l'ajuda d'un cutxeró, retirarem aquesta espuma. Si durant la cocció fa falta aigua, tirarem aigua freda per un lateral de la cassola. Les deixarem coure durant una hora i cinc. Tot dependrà de la mongeta.